Jo he disparat als nens, jo he disparat a l'organització, no. he disparat als que escollien les cançons, he disparat als estilistes, he disparat a tot arreu. Sí. I n'estic molt orgullós, a més. 81. I la gent al final en recorda 4 o 5. Això segurament es pot corregir, augmentar, modificar, perquè no passi. Aquest és el break, la bufetada que jo provo d'amortiguar. És la meva nòvia. No, però no és pagar. Li vaig demanar que, sisplau, acabéssim amb aquells moments. És que era molt lletja. La gent no el veu. Llavors jo havia representat l'organització. Sempre que he parlat de l'organització o de la direcció, he parlat del sempre. Pobre, no en té cap culpa del que va passar allà. Jo sóc jo mateix i la gent que em contracta sapiguent el que sóc. No, és al revés. Ell em té a sou. Sí, sí, el té a sou, una vostè. Ah, sí. Sí, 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 sí. Treballa pel... Aquest home se li ha de parar els peus, perquè si no continuarà invertint en això i serà un drama. Estic pràcticament segur.